No, sí que sabia que fa un parell d'anys sí que s'havien posat una mica més estrictes, sobretot aquí dalt, al Parc dels Pinetons. Bueno, sí, em va enterar fa uns dies, perquè m'ho van dir. No hi deixi res. Home, està bé. El que passa que hi ha molt incivisme, que no és normal. Hi ha porqueria per tot arreu. Això és cosa dels gossos. Aviam, opino que és molt dràstica, perquè les lleis s'han d'aplicar a la gent que fa les coses malament. I tots els gossets o tots els amos de gossets no crec que fem les coses malament, jo per lo menys no ho faig, no? Si el gos fa una caca, la recullo i procuro que no molesti ningú. Bueno, jo crec que Cardedeu és una població en la que té molt número de gossos, d'animals de companyia, i jo crec que no únicament s'haurien de posar lleis per multar a les persones que portin els seus gossos deslligats, sinó també crear espais i posar gosses. La culpa la té la gent, eh? Ja dic que la culpa jo no li dono a l'Ajuntament, la culpa la té la gent. Però és una vergonya que es facin les caques al carrer i no portin una bosseta, tan fàcil que és. I si és gran, doncs jo què sé, jo tenia un cunyat que li posava un tros de diari mentre s'ho feien, o sigui, que se les empesquin com vulguin. Bueno, estaria bé, el que passa, clar, quan hi ha això sempre s'ha d'haver-hi per part de l'Ajuntament alguna persona que després neteixi, però clar, això s'ha de netejar. Ha d'haver-hi una cert civisme amb la gent que té gos i té que haver-hi una certa llibertat de no anar amb el guàrdia, pues, de paisano, que si estiguéssim en temps de saber tot un crimen en fet.